Tot està molt rebolicat ací baix i avui volem saber si també ho està dalt, al cel, a la galàxia, i si verdaderament preocupar-nos pel cosmos és important i fins a quin punt depenem de l'astrofísica i l'astronomia en el nostre dia a dia. I tot això li ho anem a preguntar a dos investigadors i astrofísics de la Universitat de València. És Manuel Perucho, molt bon dia. Bon dia. I el catedràtic Joan-Marc Aide. Molt bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Com estan les coses allà dalt? Cada volta sabem més o també estan molt rebolicades? Bueno, evidentemente cada día sabemos más. Nosotros vamos normalmente hacia adelante, no pasa como la política, a veces para adelante y otras veces para atrás, nosotros vamos para adelante. John, es dediquen a estudiar els misteris que habitualment són molt difícils per entendre per a la major part de les persones. Per exemple, els forats negres. Fa no res vostè va treballar en un projecte que captaren, van dir, la indigestió d'un forat negre. A mi m'agradaria que ens explicara un poc què és això i la trascendència. Bueno, esto es un trabajo que se ha realizado por un grupo de unos 20 coautores, pero en el que yo participo, pero en el que el principal es otro valenciano, Iván Martí Vidal, que fue doctorando mío aquí en la Universidad de Valencia. Aquí se trataba de estudiar la actividad de un agujero negro y se trataba de estudiar esta actividad a través de una lente gravitatoria, lo que lo hace muy singular. Los agujeros negros en diversas maneras se estudian, tanto pues por efectos que tienen por la emisión en el entorno del agujero negro, como por los chorros que ellos generan de material que ellos tragan, pero no se lo tragan del todo. De ahí el nombre de indigestión. Entonces, aquí lo que ha sido afortunado es que ha coincidido que unas observaciones programadas para unos estudios han coincidido con un episodio violento de indigestión que ha enviado emisión en rayos gamma, que es la más fuerte que hay en el espectro electromagnético, y que a la vez ha coincidido con las 4 veces que se ha mirado con el instrumento ALMA. El instrumento ALMA es un instrumento recién inaugurado que ha funcionado en ciclo cero, es decir, todavía incluso antes de su programación normal, y en la que estas observaciones estaban programadas, como digo, por otro objetivo. Entonces, lo que ha sucedido es que, digamos, el punto más cercano a ese agujero negro, en el chorro, se ha visto a través de esta lente, quiere decir que se ha visto en dos imágenes virtuales que aparecen retrasadas una con respecto de la otra por 27 días, y se ha visto unos efectos pues en los que creo que algunas veces también trabaja Manel, que nosotros experimentalmente encontramos hace 20 años, vamos, en Estados Unidos, mi director de tesis y yo, y después ha aparecido una serie de efectos que nadie había pensado antes debido a este retraso, que son cambios de color y tal, y que ha sido, digamos, el talento de Martí Vidal en darse cuenta que esto es lo que estaba sucediendo. Entonces ha sido un cúmulo de casualidades sobre un programa planteado en principio para estudiar este agujero negro, però per altres coses. Parlen moltes... Vostès utilitzen l'observació, no? Els astrofísics és l'observació, la manera de treballar. Quizás menos. M'agradaria, és que ho dic perquè moltes voltes parlen de les casualitats, no sé fins a quin punt té importància l'azar en les seues investigacions. En el meu cas, jo faig simulacions numèriques, col·laboro amb observacions... Càlculs numèrics, no? Amb grans ordenadors. Sí, ahir les coses van més dissenyades, diguem-ne. Pots trobar-te alguna sorpresa, però en principi on les sorpreses poden ser importants és en les observacions, efectivamente. Bueno, la casualidad es muy importante en todas las cosas, en las cosas humanas también es fundamental. La ruta de la vida que toma uno en amores, etcétera, depende muchas veces de la casualidad. Esto está así. Entonces, pero els ha de pillar observant, ¿no? Como dice aquel, o en el fútbol también, es una casualidad que te venga la pelota justo cuando estés allí y no hace falta más que empujarla y meter gol. Pero como decía Barquero hace años, es que hay que estar allá. Entonces tú tienes que estar haciendo cosas de punta para encontrarte con que puedes aprovechar la casualidad. Si no, la casualidad existe, pero tú no estás allá para aprovecharla. Entonces, claro, esto es un proyecto en principio ideado por un francés que trabaja también con Iván allá en Gotemburgo, y con su equipo francés al que nos unimos posteriormente, pues alemanes, de otras nacionalidades, yo mismo y tal, pero que ha
así como hubiera pasado desapercibido para la mayoría de los humanos, pues por el entrenamiento previo que Iván tuvo, en parte durante su doctorado y después, Iván se dio cuenta de lo que estaba sucediendo. Para otros era inescrutable. Pero entonces, esta es la gracia de la investigación, que tienes que estar allí para meter gol o tienes que estar allá para entender, y si sabes de lo que va, pues entiendes, i si no, pues passa i no t'has enterat. I Manel, per exemple, en els teus treballs s'ha obtingut també notícies noves respecte al sobrecalfament de la galàxia i a la creació de les estrelles. Això també ha sigut un gol. Sí, d'alguna manera, en les simulacions numèriques tot està dissenyat perquè hi fiques en un programa d'ordinador unes lleis físiques que has de pensar abans quines lleis físiques són les que s'han d'aplicar en els objectes que estudies. I una vegada les tens allà, les deixes evolucionar, també has d'entendre, perquè aquestes equacions te porten a situacions molt complexes, no lineals, que diem nosaltres en l'argot, i això s'ha d'entendre. I per entendre-ho també has de tindre un coneixement del que estàs fent i, com apuntava el professor Marcaide, d'avantguarda. Nosaltres el que vam fer va ser unes simulacions de llarg termini d'evolució de radiogalàxies, com les que veiem hacia el fons, que se formen en galàxies anomenades actives, que hi ha un forat negre supermassiu al mig, en les galàxies actives, un forat negre amb una massa del voltant de milers de milions del Sol, i allà en moltes ocasions se sol formar un doi de partícules i energia que es propaga a velocitats properes a la de la llum cap a fora de la galàxia, amb una estabilitat important, de manera que travessa tota la galàxia, se n'ix fora, i clar, en tot aquest viatge i a la velocitat que va, genera una ona de xoc en l'ambient i en propagar-se a través de l'ambient escalfa l'ambient, aparta el gas de la galàxia i quan ja no tens gas en una galàxia ja no pots formar noves estrelles. De manera que canvia l'evolució de la pròpia galàxia. I això ho vam estudiar mitjançant simulacions numèriques. I per tant, per què és important? I per tant, per què és important? Per què és rellevant conèixer això per a nosaltres? Home, per conèixer. El tema bàsic així és coneixement, és créixer com a espècie. Ningú es pregunta per què se fan, com diu un amic meu ahir, perquè a ningú li pregunta a un actor per què se fa pel·lícules, per distraure, no se fa ciència per saber. Per altra banda, també, d'alguna manera, indirectament, l'astrofísica ha participat en evolució tecnològica perquè d'alguna manera la genera. Un exemple que posava un company fa un temps era la vitroceràmica, que ve el desenvolupament dels vidres dels telescopis. D'això volíem parlar, perquè sí que és cert que molts invents que han nascut arran de la carrera espacial i d'aquestes investigacions després sí que han tingut una aplicació pràctica en el nostre dia a dia. ¿Podríeu comentar-me alguns d'estos casos y ejemplos muy concretos? ¿Y cómo van a ser? El instrumento que se ha utilizado para esto, con lo que hemos empezado hablando, es ALMA. ALMA es un instrumento que ha costado más de 1.000 millones de euros. Es el instrumento más caro y más global que se ha hecho hasta el momento. Tiene, digamos, los receptores más sensibles que existen en el mercado. Digamos que están por encima de todo aquello que se hace comercialmente. Y eso ha sido así desde hace 60 años, 40 años en la industria. Es decir, los radioastrónomos han estado fabricando los receptores más sensibles que después han venido y se han utilizado en las comunicaciones, las que ustedes utilizan, y otras a más altas frecuencias. O sea, en esto siempre se va por delante en la radioastronomía. Entonces, de ahí viene el interés de AT&T, por ejemplo. Pongamos el ejemplo. La radiación del centro de la galaxia la descubrió un ingeniero de AT&T. El fondo de microondas lo descubrieron dos ingenieros de AT&T, Penzias y Wilson, premios Nobel. Bien, entonces esto es una constante. Para estas investigaciones no se puede coger simplemente el producto que está ahí, montarlo y hacerlo. Esto ya lo hubieran hecho los anteriores. Tienes que construir receptores y sistemas que todavía no han podido llegar al nivel comercial, pero que a ti te permiten hacer aquello que no se ha podido hacer hasta ese momento. Y en ese sentido se diseñan cosas pues al borde del conocimiento. Y si no fuera así, no encontrarías las cosas nuevas. Porque los no evolucionarien, per tant, aquestes investigacions en l'astrofísica i l'astronomia, que de vegades ens semblen tan allunyades, després ens permeten evolucionar i moltes voltes ens fan, diríem que la vida més fàcil. Parlàveu del microones o la vitroceràmica.
O hi ha altres exemples, home, com la pintura dels cotxes, comentàveu. Hi ha exemples menys pràctics, també, com l'esperit crític o el final del geocentrisme. Són els intangibles de la ciència que probablement tenen una part molt important, més que aquests materials, però bueno, per començar per aquestes, n'hi ha altres exemples, no? És a dir, parleu del microones, de la vitroceràmica i quins altres estem utilitzant constantment i provenen d'aquestes investigacions? Bueno, que jo recorde ara mateix la vitroceràmica, les càmeres SD, perquè les SD se desenvolupen per fer fotografia astronòmica, també. I militar. Bueno, sí, clar, sempre. Després, recordo una notícia de fa un temps que en l'Institut d'Astrofísica de Canàries estan desenvolupant un radar per a cecs, per a que caminaren, en fi, no sé com anirà aquesta recerca, però sempre hi ha... I tot arrel de desenvolupament de tecnologia per a la ciència bàsica, per a l'astronomia, en aquest cas. Sí, lo que está claro es que debería haber más trasiego entre industria y universidad y conocimiento puro de lo que hay. Vamos, yo he pasado 2 veces por la industria en mi carrera académica y nunca me arrepentiré. De hecho, la mayoría de los que yo he entrenado o viven en mi entorno, que la mayoría son ingenieros de comunicaciones y la otra mitad pues físicos, pueden perfectamente estar en la universidad o pueden estar en empresas punteras. Y de hecho, lo ideal sería que de vez en cuando estuvieran en el otro lado y vinieran, en fin, o sea, cualquiera que hace este tipo de cosas técnicas va a la industria y triunfa. Es más, en este mismo momento la gente piensa que solo en España hay problemas de empleo, ¿no? También los hay en Alemania o en Suecia. Yo en este momento conozco 3 colegas que son muy buenos en la astronomía y que han dado el paso de buscarse puestos industriales de mucho relieve, pues porque conocen, son útiles y los buscan y les pagan el doble y se van y punto. Y eso está muy bien. Volverán o no a lo académico cuando quieran. Quizás este intercambio no es fácil en España, ¿no? Esta es la pena. Quizás necesitamos una flexibilidad i una indústria més... O un intercanvi també de comunicació moltes voltes, no? Saber contar totes les dimensions del treball que se realitza o de les repercussions que se tenen per a fer-les... Lo mejor meterse en el otro laboratorio y enseñarles y volver al de uno. També, exacte. Parlàvem del tema dels intangibles, dels beneficis que aporta, com comentaves, l'astronomia. Vosaltres sempre digueu que és la que ha marcat, d'alguna manera, l'abans de la ciència en general. De la ciència, que ens ha fet estar on estem. La revolució científica del segle XVII, arrel de l'astronomia. De tota manera, jo volia afegir una cosa al que estàvem comentant abans. Efectivament, és bo un intercanvi. També hi ha que tindre una indústria d'avantguarda per a que hi hagi intercanvi, perquè si no... De fet, ja que parlem de ciència, m'agradaria recordar els meus companys que estan en un exili forçós degut a les retallades. Volia preguntar que en un moment donat hi havia una lluita en aquesta guerra espacial. Volia saber qui estava ara al capdavant innovant i on quedàvem nosaltres. Sí, home, en el tema de la ciència, l'astronomia va estar al capdavant de la revolució científica que ha marcat l'evolució del pensament humà dels últims 400 anys, però ara mateix hi ha més branques de la ciència que estan al capdavant. De la física en particular hi ha algunes, de la bioquímica també, en fi, hi ha diverses. Però la revolució científica la inicia Galileu. Inicia Galileu mirant al cel i adonant-se que les llunes de Júpiter no giren entorn de la Terra, sinó entorn de Júpiter. I això ja canvia moltes coses. I després Newton amb la universalitat de les lleis de la física, que també és un avanç molt important. Hi ha un nom propi i que per actualitat ha estat en tots els dies, en totes les informacions, que és l'investigador britànic Peter Higgs i el bosón de Higgs. Sereu capaços d'explicar-nos la rellevància d'esta investigació? Es una relevancia máxima. De hecho, aquí en Valencia hay colegas que podrían explicarlo esto mucho mejor porque incluso aspectos de esa investigación han contribuido, ¿no? Yo he escuchado la semana pasada en Madrid a
a José Bernabéu dar una explicación muy bonita. Como las casualidades siempre suceden también en esto, en cuanto llegué a mi despacho había el informe anual del MIT, donde hice el doctorado, y justamente está Peter Frank Wilczek, que es premio Nobel de no sé qué año, hace años ya, justamente explicándolo en otros términos completos, ¿no? Es una delicia leerlo, porque está puesto en términos más comprensibles. Entonces, ¿qué es lo que es fundamental? Claro que es fundamental. Yo cuando lo leía, en el fondo, pues en el siglo XIX, a finales, se hablaba del éter como medio, digamos, de transmisión de las ondas electromagnéticas y todo esto. Si uno lo lee y se sale fuera del campo, que yo no soy especialista en esto, pues de alguna manera ves tú que en esa energía del vacío, o sea, en ese fluido en el que se mueve todo y en el que se definen las partículas y que tienen sus masas, pues estamos hablando de otra forma de que no usamos la palabra éter, sino el mecanismo de Braut, Englert y Higgs, que en algunos sitios lo abrevian a Higgs, porque los ingleses son siempre en esto muy suyos, ¿no? Pero claro, es absolutamente fundamental. Entonces me dice, ¿qué cosa práctica tiene esto? Bueno, ninguna, quizá, bueno, ninguna. Es fundamental como conocimiento. ¿Sí? Ello no genera a nivel práctico nada. Lo que sucede es que para haber podido demostrar que se trata esa partícula a 115 GeV y que se da por este mecanismo, se han hecho los experimentos más extraordinarios que se han hecho jamás en la Tierra, que son los del CERN. Entonces, el hacer esos experimentos ha conllevado el nivel de investigación práctica e industrial más coordinada y más importante en Europa y en el mundo. Es decir, el avance propio técnico está absolutamente ligado a cosas tan abstractas como la partícula de Higgs, el campo de Higgs. Es decir, estos entes son entes que, bueno, igual no los entiendes, pero es que los que lo entienden, para demostrar que es así como se ve y como tiene que ser por la teoría, han tenido que hacer, digamos, cosas extremadamente prácticas, ¿verdad?, para que esto deje una traza y al final salga un pico de una resonancia en una curva y digas, ese és el Higgs. Tiene 115 GeV, no? De vegades ens costa quedar-nos només en el plano abstracte, no? Hi ha molt de capacitat d'abstracció necessària en aquestes matèries. Però comentaven també que moltes voltes ens quedem ara en el plano abstracte, però potser no sabem en un futur quines aplicacions pràctiques poden tindre, no? És a dir, així, és a dir, i probablement en tindran. Sí, efectivament. Ningú haurà dit fa 100 anys que la física quàntica s'haurà aplicat en multitud d'aspectes de la vida, com ara en el tractament de malalties als hospitals, o que les ones electromagnètiques que van ser estudiades al segle XIX teòricament a nivell d'experiments, les estem fent servir ara mateix perquè ens veja la gent des de les seues cases. Tot això està molt relacionat i al final sense una base de ciència bàsica, sense una societat que es preocupa per avançar des de la base, no hi ha un futur a mitjà termini millor que l'actualitat que tenim, perquè ara estem basant-nos en ciència feta fa dècades, però si parem, d'ací unes quantes dècades estarem igual que estem ara, no haurem avançat. Per tant, sempre és important continuar avançant perquè les generacions futures tinguin una vida millor que la nostra, per simple solidaritat intergeneracional, no? Per ahí esteu els científics, no? Reivindicant aquestes inversions en investigació que d'alguna manera ens garantissin o ens poden garantir un futur, no? Un futur millor. Sí, és que s'està retallant en coses tan sensibles com l'ensenyament, la sanitat, els treballadors d'esta casa també ho han patit, i la investigació és una d'aquestes coses bàsiques d'una societat avançada. Necessitem tindre una ciència important, i ara que Espanya estava avançant en eixa línia, teníem una ciència d'avantguarda, tallar-li les ales és una errada, és un tir al peu, parlant en termes col·loquials, és anar coix cara al futur. I si volem tindre una indústria també potent en el futur, necessitem tindre una ciència que la recolze i que hi hagi un flux de científics cap a la indústria, i al contrari, com apuntava el professor Marc Aide. Una cosa, moltes voltes mirem al cel i ens preocupem per coses estranyes que passen que nosaltres, o, bueno, la gent que no... Nosaltres, sempre pensem nosaltres que no esteu vosaltres, però... O una part de la societat no entén. Fa poc van passar dos fenòmens que eren d'asteroides
mirem al cel, vegem estrelles, sol i lluna, però n'hi ha moltes coses més. El mes passat de febrer, recordaran, un asteroide passava ben prop de la Terra. Era un asteroide, per a nosaltres, amb un nom molt raro, 2012, DA14. Anem a recordar-lo. Sense perill, l'asteroide 2012 DA14 fregà la Terra durant unes hores, i això que passà a una distància de 27.700 quilòmetres, és a dir, per davall de l'òrbita dels satèl·lits de comunicacions i meteorològics, i molt per damunt de l'Estació Espacial Internacional, que fa voltes a 386 quilòmetres d'altura. L'asteroide que es va acostar al nostre planeta fa 50 quilòmetres de diàmetre. Tot i les seues dimensions, no es podia apreciar a simple vista, però sí amb prismàtics. Els que ho intentaren hagueren de fixar els seus aparells en les constel·lacions del Llebrer, l'Ossa Major, el Dragó i la Girafa, una òrbita definida que excloïa una col·lisió amb la Terra. Al febrer del 2046 tornarà a acostar-se. Enguany no passa res, però per fer ciència-ficció, si este asteroide xocara contra la Terra, l'impacte generaria aproximadament 2,5 megatones d'energia a l'atmosfera i seria devastador. Ens agrada molt fer ciència-ficció d'aquestes coses que passen. No arribem a entendre realment el que està passant. N'hi ha una miqueta d'alarmisme, cert. La probabilitat que un asteroide ens caigui al cap és baixa, però és baixa. N'hi ha que estar escrutant el cel. Si de cas nosaltres no som experts cap dels dos en este tema, però aprofitant que heu tret el tema, sí que és destacable que el proper mes espera que passi un cometa a prop de la Terra, i no és perillós, però sí que pot ser espectacular, perquè els experts diuen que es podrà veure fins i tot de dia, a la llum del dia. Per tant, es podrà veure una cua preciosa i un cometa ben gran. Però, com dic, nosaltres del tema de la probabilitat que ens caigui un asteroide al cap no en sabem tant. Com arribeu vosaltres a interessar-vos per aquest món de l'astronomia i l'astrofísica, i considereu que avui en dia hi ha un interès? Per exemple, moltes voltes donem la quantitat de gent que vol veure un eclipse o com funcionen els observatoris i aquest tipus de cosas. ¿Cómo podeu animar? Bueno, no lo sé, yo creo que es otra vez el azar. Yo entre mis doctorandos y entre mí mismo he tenido personas que han querido ser astrónomos de toda la vida. Otros, como yo, son absolutamente por casualidad. Yo quería hacer fenómenos cuánticos en 2 dimensiones en el MIT cuando fui allá y me encontré con una figura de la astronomía que me dijo, ¿por qué no trabajas conmigo? Me puse a trabajar con él y hasta hoy. No, o sea, también hace falta un poco de cintura en cuanto te encuentras y cómo te interesas. En lo que uno puede captar que le interesa cuando está en el colegio, pues está muy bien, pero hay interacciones y tienes que ver lo que hay, ¿no? Es bueno decir que yo creo que además esto aplica no solamente a la astronomía y a la física, yo creo que aplica a cualquier conocimiento. En cualquier área de conocimiento, primero es fascinante si se estudia la cosa bien estudiada. Después hay aportaciones útiles para la sociedad, hagas casi lo que hagas, pero lo debes de hacer bien. Y debe haber también unos parámetros para medir lo que es bien y mal y mediocre. Y entonces también esto lo deben tener en cuenta las autoridades y las universidades y los sistemas un poco nepotistas que tenemos en contratación y tal, ¿no? Es decir, que hace falta diferenciar una cosa de otra, pero interés lo hay en todo. Yo quisiera saber más de genética, de cosas de biología. Me fascinaría ir por la calle y reconocer, digamos, por las hojas de los árboles qué árbol es, ¿no? Y así un montón de cosas. No puedes abarcar todo y te quedas con algo. Pero la cuestión está en ese algo hacerlo bien. Hay gente que igual nace, bueno, por la razón que sea, se mete y se obsesiona, positivamente me refiero, con algo en un momento de su vida y lo quiere realizar y lo realiza. Y esto es la astronomía. De este tipo de personas hay mucho. Yo no sé por qué, seguramente porque es tan visual, hay mucho. Hay otros que primero son físicos, que se forman bien, y después un día dicen, uy, pues esto la astronomía me interesa, ¿no? Lo hace, ¿no? Pero bueno, yo en la conversación anterior había dejado el que, por ejemplo, en la medicina, la gente va a los hospitales y tranquilamente pues hacen diagnósticos de rayos X y no piensa que los rayos X fue un hallazgo de la física, que té la seva procedència en una universidad poco conocida. Hem d'anar acabant.
d'anar acabant. Acaba. Pero y que, bueno, pues qué sé yo, vas ahí a las bombas de positrones. Es decir, todo esto que hablamos antes de lo de Higgs, en formas anteriores, como bien ha dicho Perucho, igual de hace 20 años o 30 años, y ya están en los aparatos que están en los hospitales. Entonces, todas las cosas nuevas encuentran de alguna manera su camino hacia esto. ¿Por qué? Pues porque quienes descubren estas cosas son muy inteligentes, pero los que vienen detrás también lo son, y miran las cosas de otra manera y se dan cuenta de otras posibilidades y también las desarrollan. O sea que hay que tener cierta confianza en el género humano, que tiene capaz de avanzar sobre lo que tenga. Molt bé, ens quedem amb aquesta reflexió. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres este matí a la taula del De Nou. Bon dia. Gràcies. Hem arribat al final del programa d'avui. Breument els avancem a altres temes que avui serà notícia. El Banc d'Espanya acaba de confirmar que el nostre país ha eixit de la recessió en el tercer trimestre de l'any. En este període, l'economia espanyola ha crescut el 0,1% entre juliol i setembre, després de 9 trimestres consecutius de caigudes. Commoció a la Torre de les Maçanes, a Alacant, per la mort d'una jove de 26 anys a mans de la seva parella de 36, natural de Benidorm. Segons les investigacions, l'homicida va anar a l'hospital amb ferides i va confessar el crim. En les pròximes hores està previst que passi a disposició judicial. El president del govern es reunirà esta vesprada a la Moncloa amb les accions de víctimes del terrorisme, el mateix dia que un altre tarra podria quedar en llibertat per l'anul·lació de la doctrina Parot. Antonio Troitiño va ser detingut al Regne Unit el juny de l'any passat. Estava condemnat a 2.200 anys de presó per 22 assassinats. En qüestió d'hores podria eixir al carrer. I pendents de com evoluciona la segona jornada de vaga i mobilitzacions de l'ensenyament a 30 ciutats espanyoles. Estan convocats pels sindicats d'estudiants, els alumnes dels centres de secundària i el de les universitats públiques en protesta per la reforma educativa i per les retallades. Demà, vaga general de tot el sector educatiu. I així acaba de nou. Demà tornem amb més actualitat, anàlisi i opinió. Els esperem a ser les 9 en punt. Bon dia. És el seu primer hivern. Mai abans havien vist la neu. Ni els esquiadors, que ara giragonsen per les seues pistes. Per a estos osos negres germans de quasi un any, ja és l'hora d'anar a hivernar. Les primeres neus han atret esportistes d'hivern de tots els països a la xicoteta ciutat olímpica de Whistler, prop de Vancouver. Així, enmig de les muntanyes costaneres, hi ha uns descensos fantàstics que a la primavera i a l'estiu són el territori dels ossos negres. Pocs ossos sobreviuen el primer any de vida, així que cal ser una mare molt experta per a que 2 cadells sobrevisquen. Al febrer del 2010, mentre els esportistes es disputaran l'or olímpic, ells dormiran dins dels arbres buits al costat de les pistes de la competició. Món animal. Els ossos de les pistes de Whistler. L'agent forestal Michael Allen es va mudar a Whistler fa 16 anys, únicament per raó dels ossos. El primer os en què va entropessar en aquell moment va ser una femella. Li va posar de nom Marisa. Cada any espera retrobar-se amb ella a la primavera. En 1995 vaig veure per primera volta Marisa, poc després de mudar-me. Just en aquell moment m'estava pujant a l'escala d'un telecadira per a tindre unes vistes millors. I quan vaig mirar cap avall, allí estava, observant-me. Va arribar a pujar fins a la meitat de l'escala. Em va olorar les botes de muntanya i després va baixar i va seguir menjant.
Cal agrair a Mike que les muntanyes